diàleg entre el concepte de l'art i de l'espírit. Això seria el que marcaria l'inici del projecte. És, per tant, una exposició pensada des de la iconologia, des del concepte de la comprensió de les imatges. Per a poder comprendre les imatges i des del punt de vista iconològic teníem que tindre molt clares quines són les fonts que han fet possibles aquestes imatges, fonts literàries i sobretot la personalitat dels comitents. Personatges com Juan de Nea, com Maresme i, per supost, com Bonifaci Ferrer. Bonifaci Ferrer, que serà superior de les ordes cartoixanes i que va donar un impuls notable. Es una tierra que fue muy fecunda la aparición de cartujas porque llegan a este territorio en el momento de cristianización, apoyados por el rey, y rápidamente irán floreciendo, primero Portacelli, luego Valdecris, Aracristi, dos más que luego con el tiempo desaparecieron, Giacoelli y la Nunziata. La orde cartoixana està present en la comunitat valenciana per dos motius. En primer lloc, evidentment per un motiu espiritual, però també per la seva unió en la monarquia, tant Jaume I com fonamentalment Martí el Humà, que serà el que dona impuls a la reina Maria de Luna, Helena Roig en Aracristi en posterioritat, i que aquesta vinculació en la monarquia farà que l'orde cartoixana tinga tot el recolzament real i que puga portar a terme aquestes fundacions. De fet, així presentem una singularitat com és el document en el que el propi rei Martí el Humà visita tota la zona de Segorb i troba el lloc ideal per a la fundació de la cartoixa i fa aquest escrit anunciant als superiors dels cartoixans que ha trobat el lloc per a la nova fundació. A lo largo de los siglos reunieron todas ellas un importante patrimonio artístico con pinturas, con esculturas, con obras de arte tanto valencianas como provenientes de otras zonas de la península. La exposición que aquí mostramos tiene el interés de reunir más de 60, casi 70 piezas provenientes de museos de toda la península, incluso de Francia y de Inglaterra, que permiten reunir a pintores como Sánchez Cotán, un pintor que es muy interesante de la escuela andaluza, como Vicente Carducho, como Francisco Ribalta, como Juan Ribalta, como Camarón, como Gonzalo Peris, como Sariñena, como Juan de Juanes, Vicent Masip, en fin, la nómina es muy larga, Vergara, etc. Y todas estas obras jamás habían estado reunidas nunca. Esta exposición permite visualizar lo que fue el apogeo de la Orden Cartuja en el antiguo Reino de Valencia a través de las obras de los artistas más importantes, incluyendo las del fotógrafo José Manuel Guerrero, que yo creo que apuntan un toque de contemporaneidad interesante a la exposición. En definitiva, esta exposició part d'aquest triple concepte d'imatge, d'obra d'art i de documentació històrica. El que hem volgut replegar en aquesta exposició no és sols les imatges que són el que configuren la didàctica de la cartoixa. No hem volgut expressar només aquest espírit a través del silenci i a través de l'oració, sinó que també hem volgut que la gent conega quina és la fundamentació històrica de l'Orde de la Cartoixa a través de tots els estudis que s'han presentat en el treball.